Sí, gràcies. Si no ens hem equivocat amb el que és el PMU2 en aquest cas, compartim que aquest sector reordeni tot l'espai, tenint en compte que majoritàriament abans hi havia activitat industrial, que s'ha reduït amb els últims anys i que es replantegi tota aquesta zona com a un nou vial connector des de carrer Miranda, equipaments, zones verdes i habitatges, i que també hi hagi la zona per la part industrial i oficines. També compartim que és una millora per la connexió amb el barri Padró i que es mantingui el refugi antiaeri de la guerra civil que existeix actualment en aquell espai. Ara bé, els habitatges previstos en aquesta zona són 122 de protecció oficial i 234 de venda lliure i no es contemplen habitatges de lloguer social. I en aquestes edificacions hi ha plantes baixes més 8 fins a planta baixa més 14. Considerem que construir gratacels a la nostra ciutat no és la tipologia d'edificis que necessitem, que a més que trenquen amb l'estructura de l'entorn, quan actualment els més propers tenen 6-7 plantes, sumat a tot l'impacte visual que això pot generar. Som conscients de la necessitat d'habitatge a la ciutat, però aquests habitatges tampoc creiem que siguin accessibles per tota la ciutadania de Cornellà perquè no podran fer front als imports d'aquests habitatges. I respecte a les zones verdes, el pla de millora parla que seran contemplats dins d'un projecte de la Cornellà Natura, que això podria ser positiu en funció de com es realitzi, perquè si plantegem l'espai verd com és el que s'ha acabat realitzant al voltant de l'edifici del PISA, en cap cas es pot considerar com una zona verda. Per acabar aquest pla de millora s'ha anat treballant internament des de l'equip de govern, realitzant les aprovacions prèvies a la Junta de Govern local, sense que fins ara la resta de grups polítics haguem pogut realment dir la nostra. I per tant, per tots aquests motius, el nostre vot serà contrari. Gràcies.